En un lloc de Xeraco, a la Torre de Guaita, habitava una serp gegant que tot el món evitava de la por. Per solucionar aquest problema, l'alcalde de Xeraco va demanar ajuda al governador de València. Així doncs, el governador de València va enviar un pres condemnat a mort amb la promesa de que s'alliberaria de la sentència si aconseguia matar a la serp. En arribar al poble, el pres va demanar un cavall, una escopeta i un espí, i amb aquestes tres coses va anar cap a la Torre de Guaita. En arribar, va baixar del cavall, va deixar l'espí i es va amagar. La serp, en sentir la seva arribada, va anar enfurida cap allí i va investir el seu reflex pensant-se que era l'enemic, i el condemnat li pega 2 trets. La serp va caure ferida de mort i el pres celebrava la seva victòria i lliurament de la sentència.